Estem ja preparats a la gastroneta del matí a punt per tal de preparar aquestes monjàvenes, encara que sí, ho digueu d'una altra manera. Teresa, benvinguda. Gràcies, Lluís. Teresa està ací perquè ens va contar moltes coses sobre els dolços tradicionals de la Vall d'Uixó i sobre costums, tradicions del poble, perquè... Tot el que vulguis. Tota la vida d'ací i no sé quantes generacions darrere de la Vall d'Uixó. De la Vall. Vos vaig explicar quins són els ingredients principals. El primer de tots, com no? La monjàvena. Monjàvena o monjàvenes, depenent d'on estiguem, com les diguem. Tenim també la xocolata, unes panses, armeles, farina de daxa que la gastarem per travar una salsa que farem amb taronges i llima, una crema pastissera, que ja la tenim feta, canella i llet. I amb tot això, anem a fer que este dolç tan meravellós siga encara més meravellós, si es pot, si es pot, que jo no sé si això es pot. El primer que farem és anar desfent la xocolata amb un poc de llet i m'agradaria, Teresa, que tu m'ajudares a fer la salsa. Molt bé. Fent un poc de suc de taronja i primer sofregint unes armeles que m'agradaria que picares un poquet les armeles, val? D'acord. Ficarem un raig d'oli i les torrarem un poc. N'hem de fer moltes? No, unes poquetes i ja està. Val? Molt bé. Teresa, dime. Vas ja per el segon llibre efectivament de dolços tradicionals. Bueno, el primer no era de dolços. El primer era el primer era un llibre de menjar típic de casa. I este exclusiu de dolços. Això és que t'agrada molt cuinar o t'agrada molt menjar, alguna tot, de les dues coses. Tot. T'agrada cuinar? M'agrada molt cuinar sobretot. Menjar també, però cuinar mos agrada molt. I el llibre l'hem fet la meva filla menuda i jo. O sigui que tot queda en casa? Tot. Com t'he contat, la filla gran és la que ho prova i l'home és el... Ah, dintre de l'equip teniu un tastador de menjar. Home, em sembla una idea molt bona, eh? I el meu home és el que mos fica la lletra a aquestes receptes. Fiquem la llet i ara posem uns trossets de xocolata per a que es desfatxa i d'aquesta manera, Teresa, farem una salsa de xocolata. Teresa... I en això el que vols és superar... No, superar és impossible perquè, a més, aquestes monjàvenes les he fet jo amb Vicent el forner i això sí, és insuperable. Però jo vull fer una versió, diríem. I com et donar per recollir totes aquestes receptes? Sí. Realment feia falta? N'hi havia... Sí. Estaven en perill d'extinció, podíem dir? La idea primera era agarrar la llibreta de receptes de ma mare i fer una còpia per a les meves filles i els meus negocis. I allà es va convertir... Tenim un amic que va crear una editorial ací en la Vall, que es diu Trencatimons, i va dir, i això per què no ho convertim en un llibre? O sigui que primer era una cosa per casa, sí, i a poc a poc la gent se n'enterant, col·laborant, suposa, aportant receptes... En aquell llibre tot era del receptari de casa. Este ja ha sigut diferent. Este ja és un llibre només de dolços i hem anat a buscar receptes en els pobles del costat, també. O sigui, que és un poc de tota sí, la comarca, diu, no? Menjar per a Llepols entre la Plana i Morvedre. Molt bé. I tu has arribat a descobrir, furgant, receptes que ja no recordaves o que realment no arribares a conèixer? I a més, hi ha, per exemple, sí, hi ha una recepta de la Llosa, que són pastissers fets en pasta de cacau. Això no ho havia sentit mai i és molt típic de Moncofa, i a nosaltres ens ha passat la recepta el viciat de la Llosa, i bueno, és una meravella. Un pastisset que la pasta és cacau, ja de farina d'armela o farina de és blat. El cacau molt és el cacau, el cacau molt gut. Sí. I és una meravella completament diferent a tot. I quins records tens tu? Estaves parlant de ta mare, de recuperar aquestes receptes que feia ta mare. Quins records tens tu quan eres xicoteta per ací, per la Vall? Era molt diferent a com és ara, perquè avui en dia és ja una població amb més de 30.000 habitants sí. I que s'ha fet molt gran, que té molta indústria... Ha canviat molt. Ha canviat molt. Sí, pues, bàsicament perquè la indústria en un moment determinat va desaparèixer i la gent va tindre que anar sent del poble a treballar fora, quan tot el poble estava treballant en la fàbrica de sabates de Segarra, que això ho sap
tot el món, no? I quan van tancar Ratxell se va tindre que espavilar i això va fer que el poble pensara d'una altra manera. I això ha anat canviant moltíssim. Molt. I el costum de les monjàvenes és de tot l'any? Es fa en una celebració especial? És de tot l'any. Tot l'any? És de tot l'any. No n'hi ha una festa concreta del dia de Sant? No, perquè així és. Quan són les... En este poble tenim una cosa que és molt... que ens fa diferents a tots. I és que tenim festes quasi tot l'any. Ai, això està molt bé. Jo m'agradaria estar en este poble. Comencem a l'abril en Sant Vicent i acabem al novembre en Sant Roc. I mentrestant passem tot el Sant Oral. I de Gaidó, clar, per això suposa que també n'hi hauran tants dolços, perquè sí. Habitualment cada sant té el seu dolç. Hi ha típics, pues el rotllo de Sant Antoni, en este cas la recepta típica de Sant Antoni és de nules, que fan unes coques... així de dos o tres pisos extraordinàries i després pues, passeig de Nadal, jo què sé, coses, la coca, que, bueno, que no és dolç, però que la coca en tomata de Sant Joan, que això és típic, supertípic, coses així. I les coves, perquè jo he vingut així i no he aconseguit entrar en les coves, així no. Teniu una cova amb el riu més llarg subterrani, navegable de tota Europa, patrimoni de la UNESCO, de la humanitat, sí. I que hi ha allà dins, tan interessant perquè siga patrimoni. Sé que hi ha unes pintures rupestres. Sí, però l'interessant mateix és el propi riu, el propi canal del riu, que és navegable, i després tu un tros que vas caminant quan entres, sí. I després baixes en un embarcadero xocotet i camines uns 200 o 300 metres per una galeria i tornes a agarrar la barqueta i eixes. I eixe recorregut tu l'hauràs fet més d'una vegada. Cada vegada que venen amics de fora es portem a veure el riu. És que jo crec que és el més bonic i el més interessant que tenim ara per ara en el poble. També teniu un patrimoni paisatgístic impressionant. Esteu enmig d'un bosc de tarongers i d'horta. Sí, eh? Teniu així al costat la Serra d'Espadà, amb totes les aromàtiques i tot el que és la cuina d'interior. Que és estupenda. I a 10 quilòmetres teniu la mar. Efectivament. Que sou uns privilegiats, sí, i per lo que dius tu, uns privilegiats que estan tot l'any... Està molt bé, sí, això, sí. Teresa, està molt bé. Mira, sí, el que he fet ara, no sé si s'heu fixat tots, hem sofregit un poquet l'armela, val? Però amb un peliu d'oli i ja està. Ja està. Després hem afegit el suc de taronja i per una altra banda hem agafat la farina de dacsa amb un altre poquet de suc per tal de que ens quedi així com si fos una salseta. Sí. D'acord? Ara el que anem a fer és agafar la monjàvena. A veure, quina agafem? Una que estigui així bonica. Esta. És que estan totes precioses. Ja m'ha ensenyat Vicenta com es fica el litet. Per fer el forat. Sí, sí. I ara el que anem a fer és aixina, partir-les per la meitat. Anem a farcir-les. I les anem a farcir amb una crema pastissera que tinc així. Es gasta la crema pastissera, alguns dolços dels que tens al llibre, o no sol ser habitual? Sí, en alguns. En alguns sí que s'arriba a gastar. Però el que és en el dolç tradicional no, eh? És una, diguem, més... En la recepta, per exemple, de galletes i xocolata i la crema pastissera dels aniversaris, dels crios, més normal. Però en el que són les receptes antigues, diguem... No tant. Mireu, ara el que faig és fiquar baix esta salseta de taronja a la que li acabe d'afegir ara unes panses, val? Que és un producte molt àrab, perquè les monjàvenes, el seu origen també és un dolç d'origen àrab. Fem un espill i ara agafem la crema pastissera i l'anem a replenar. Aixina, mira. Veus? Ai, no em diràs que això... no va agafant. Mira, ho tanquem, ho posem al damunt i per últim, per allà els que siguin llépols de veritat, anem a ficar
un poc de xocolata calenta al damunt. Al damunt. Això també fiquem un poc de canella. Així, per les domes del plat. Ahí. I la xocolata banyant, veus? Bé, jo crec que això... Això deu estar de cent. De cent deu ser, eh? Bueno, jo no sé si et dona ja... Que... Si vas a fer una segona edició, del llibre pues de es... dolços d'ací, de la Vall d'Uixó, igual esta versió de la Montjàvena... No te dic que no. Ens no podria... te dic que no, perquè és espectacular. La veritat és que l'aspecte és impressionant. Impressionant. Ara, això no és per a tots els dies, eh? No, no, ni pensar. És un dolç per a menjar en un dia especial, sí. Un d'este tamany, compartir-lo amb una altra persona, sí. I gaudir, per favor, dels dolços tradicionals i sí. De els bons forns que encara estan recuperant estos dolços tradicionals. Sí. Pues vinga, sí. No deixeu de fer-ho, aneu al forn a comprar dolços tradicionals i no pergau els bons costums. Els bons costums, efectivament. Vinga, adeu, adeu. Adeu. Ui, que bo, mare. Quina pinta té. Ara ho tastarem, no? Home. Mira. Quina oloreta. Ja te puc assegurar que la pròxima festa, de... la pròxima festa que jo em faig ja faré esta recepta segur, eh? Segur, segur. Per fer les monjàvenes amb xocolata i salsa d'ametlla i taronja, el primer que hem de fer, com no, és aconseguir unes bones monjàvenes fent a un forn tradicional. També ens farà falta la crema pastissera, que els més atrevits o més cuiners podeu fer-la, si no, la podeu comprar ja feta. Per un costat, hem fet una salsa de taronja, ficant suc de taronja, ametlles, que hem sofregit primer una miqueta, i per últim, les panses. Per últim, hem desfet el xocolata calentant una mica de llet, fins que hem aconseguit que els dos ingredients queden ben junts, creant una xocolata desfeta. Ja sols ens queda muntar el plat. Obrim la monjàvena per la meitat, la replenem de crema pastissera, fiquem la xocolata pel damunt i baix del plat fem un espill amb la salsa de taronja. Vinga, Llépols, que va estar segur boníssim!